La Fundació Impulsa busca persones i empreses al Berguedà que vulguin fer de mentors a joves de la comarca d'entre 16 i 20 anys amb problemes socioeconòmics i que han rebut la beca Impulsa per cursar estudis de formació professional. L'acompanyament als joves es fa d'una manera integral, oferint suport en l'àmbit econòmic, a través del finançament dels estudis de formació professional, el tecnològic, amb la donació d'un ordinador portàtil, l'humà, amb el seguiment per part de la tècnica de referència de l'equip psicopedagògic i l'acompanyament d'una persona mentora. El social, a través de formacions en competències transversals, i el laboral, amb formacions en competències professionals i l'acompanyament en la inserció en el mercat de treball. Segons la mateixa fundació, el 90% dels joves que reben la beca acaben els estudis i obtenen un títol de formació professional. Bona part d'aquest èxit l'atribueixen a l'acompanyament individualitzat del mentor, qui estimula el pensament i la reflexió del jove i l'ajuda a detectar i enfrontar conflictes. Les persones que vulguin ser mentores han de comprometre's com a mínim a un any de dedicació d'aproximadament 5 hores al mes, entre trobades amb el jove, formacions i el seguiment amb l'equip psicopedagògic de la Fundació. A banda dels voluntaris que s'impliquen a títol particular, la Fundació Impulsa també ofereix el programa de mentoria a empreses. Es tracta d'una proposta per involucrar els seus treballadors a la mentoria a través del voluntariat corporatiu.